Benvinguts a aquesta taula rodona que compta amb la presència de l'Abel Cotillas i la Laura Llevadot. Jo soc en Xavier Bassas. L'hem titulat Contra què escrivim? L'assaig mordàs a Catalunya. Agraïm, evidentment, al Miquel Àngel i a tot el seu equip de coordinació per organitzar i convidar-nos un any més aquí. L'assaig mordàs a Catalunya, repeteixo el subtítol. Comencem, doncs, d'una manera mordàs. Si hi ha algú que pensa que els actes culturals, com aquest, són emancipadors, necessaris, que en aquests actes s'hi fa pensament crític, si algú pensa això, ja pot aixecar-se i marxar. O fins i tot si hi ha algú que creu que la cultura és necessària per a una societat i que l'Estat, com a font pública, ha de garantir-ne l'existència. Que aquesta persona, si pensa això, que s'aixequi i marxi. O si hi ha algú que pensa que comprar llibres és un acte subversiu. Comprar llibres és un acte subversiu. Si hi ha algú que pensa que això, és a dir, la venda de llibres, funciona perquè necessitem la crítica, la literatura, i que la llegim bé. Si algú pensa això, insisteixo, ja pot marxar. Si també hi ha alguna persona que creu que aquesta fira, o qualsevol altra fira de llibres, és important per a la salut de la nostra llengua, el català, o que hem de fer el possible per mantenir viva la nostra llengua contra la llengua dels altres, el castellà principalment, o també l'anglès. Si algú pensa això, ja pot marxar. Si algú pensa que la llengua de l'altre, o la cultura de l'altre, o fins i tot la presència de l'altre, sempre s'ha de respectar hospitalàriament, i que és això el que ho fem sempre. Però fins a un cert punt, hospitalaris fins a un cert punt, perquè el nostre és el nostre. I nosaltres, escolta, no som els altres. Si hi ha algú que pensa això, que pensa l'hospitalitat en aquests termes, ja es pot aixecar i marxar. O potser millor diguem, si hi ha algú que pensa aquestes coses, que no marxi. Millor que es quedi i que en parlem. Segurament no li farem canviar d'opinió, tampoc és el nostre objectiu, però sí que sentirà la mordacitat de les reflexions que proposem aquí. I potser ens voldrà interrompre, respondre i pensar plegats. D'una banda, en el seu llibre Desànim de lucre, crítica de la ideologia cultural, publicat el 2015, l'Abel Cotillas, a la meva dreta, assaja un atac ad hominem, és a dir, cap a les persones, cap a la persona directa, com diu ell, un atac a tots aquells i aquelles que graviten avui entorn del món de la cultura. Reprenent les crítiques d'Adorno i de Horkheimer a les indústries culturals, l'Abel Cotillas articula una destrucció, diguem-ho així, de les opinions consensuades sobre el valor profund, necessari, emancipador de la cultura en el seu esdevenir indústria cultural. He llegit l'assaig de l'Abel Cotillas amb admiració i comparteixo idees no només puntuals, sinó de base, però potser no les tesis més de fons, ni tampoc la posició des d'on estan escrites aquestes frases. Hi ha imatges d'una mordacitat brillant, que diuen veritats i ho fan d'una manera directa, sense entraves, amb mala hòstia, si voleu. Com quan diu, per exemple, pàgina 34, tal com la metafísica de la presència, la cultura de l'actualitat permanent és una ficció confessa. Per tal que les parets i els decorats s'aguantin, cal fer una mica de trampa, com mostra l'atrezzo i la teatralitat pròpia dels moviments generacionals. I ara ve una imatge maquíssima, on els poetes joves i peluts escupen ritualment sobre la closca pelada dels ancians, per una mera qüestió de posició a la grada. No és un gest d'ira i autoafirmació sanguínia, és només bava, diu, és només bava que cau des del galliner cap a la platea.
Que els membres d'una generació literària tinguin tots la mateixa edat, a opinió meva, els deslegitima. L'última frase podria ser una màxima moralista. Com aquestes n'hi ha imatges... Era la intenció. És aquesta la intenció, no? Com aquestes n'hi ha imatges brillants, d'una mordacitat claríssima, de diccionari. Però abans de compartir amb ell i amb vosaltres el que penso sobre el seu assaig amb més detall, i del qual acabo de fer un resum, prefereixo sentir-lo a ell per poder després, i si cal, establir un diàleg totes i tots plegats, si cal. L'Abel Cotillas, ja ho deveu saber, és també autor de llibres, d'aforismes, de novel·la, una novel·la i d'altres assajos, i copropietari de la magnífica llibreria a Barcelona, La Calders. D'altra banda, la Laura Llevadot, a la meva esquerra, és professora de filosofia a la UB, la Universitat de Barcelona, i entre d'altres coses, fundadora del Festival Barcelona Pensa i directora de la col·lecció anomenada Pensament polític postfundacional a l'editorial Gedissa, que són els llibres d'assaig en català que tenim aquí exposats. En aquesta col·lecció, precisament, ella ha publicat el monogràfic sobre el filòsof francès Jacques Derrida, que és el volum verd, on la Laura Llevadot ataca també les opinions consensuades sobre les nostres identitats, tant de llengua com de territori, personals o familiars, i la nostra suposada bona consciència. Aquesta bona consciència que ens permet dormir a les nits, no com el Pedro Sánchez si pactés amb Podemos, que no podria dormir. Aquesta bona consciència que nosaltres tenim és la que ens permet dormir. Bona consciència pel que fa a la nostra pràctica democràtica o a les lleis d'hospitalitat, com deia, que ens protegeixen dels altres i protegeixen la nostra identitat. Com a derridià que soc, comparteixo les reflexions que la Laura fa en el seu llibre, potser amb matisos, ella ja ho sap, quant a l'ús del terme polític, per exemple. Però no són els detalls teòrics el que m'interessa ara de comentar sobre aquest llibre. El que més m'interessa del llibre de la Laura és que ella ha posat en marxa els mecanismes de l'escriptura sagística saltant per sobre de gèneres i disciplines, com és el cas també a l'assaig de l'Abel Cotillas, passant per sobre de la suposada distinció entre alta cultura i cultura popular, barrejant, per exemple, el Derrida amb la pel·lícula Apocalipsi Now, o amb Kafka, o amb la idea de les quotes de dones, les quotes de gènere als esdeveniments culturals. Un tipus d'escriptura, el de la Laura, que s'implica, en la qual s'implica ella mateixa, i la mare i el pare que la van parir, que apareixen també des del principi. I tot això per atacar, desconstruir, com dirien els filòsofs de la construcció, el Derrida, tot això per desconstruir aquelles identitats que ens configuren com a subjectes de ple dret. Escriu, per exemple, a la pàgina 86, per donar-vos un tast de les seves crítiques al seu to i al contingut, diu: la llei, aquesta llei que suposem que sempre ens protegeix i que és bona i que és sacrosanta, si voleu, la llei, diu, pàgina 86, la Laura, la llei és violenta. Les nacions s'inventen i els estats són tots canalles. La deconstrucció, del Derrida, com a pensament apolètic, no anuncia bones noves, només una promesa impossible però inajornable. Contradir la hipocresia ben pensant i enderrocar totes les coartades que ens fan creure que pertanyem al món dels justos, nosaltres. És potser aquesta la primera tasca a la qual la deconstrucció ens commina. En acceptar-la o rebutjar-la decidim sobre el nostre destí. El de l'espasa i la raó del més fort el coneixem prou bé. Ha dictat la nostra sangonosa història i continua comandant el nostre present. Pàgina 73, en la mateixa línia, diu: reconèixer que la nostra raó, la que pensem sempre que és la bona, reconèixer que la nostra raó és també sinistra, que l'acompanya de vell antuvi una violència congènita, que fa massa temps que no ens hi veiem, i que és des d'aquesta ceguera que jutgem el fanatisme dels altres. Aquest és potser el primer gest constructiu que caldria exercitar. Algunes de les nostres certeses més benevolents, més racionals i democràtiques s'estavellaran contra el terra. Alegrem-nos-en. Ens donen l'oportunitat de qüestionar-nos,
de fer-nos mal, i així créixer, i quan ho fem, d'obrir-nos a l'avenir. La Llaura Llevadot escriu amb mordacitat, potser, però diferent de la que utilitza l'Abel Cotillas. Ja ho tractarem amb més detall més endavant si tenim temps. Ara bé, d'un i de l'altre assaig, més enllà de les diferències, d'un i de l'altre assaig que han escrit els dos convidats avui a aquesta taula, tota lectora i tot lector sortirà amb una bona bufetada plantada al mig de la cara. Del que he pogut llegir darrerament i dins del panorama a Catalunya, els seus llibres són uns exemples brillants d'escriptura contra, que és el que titulàvem aquesta taula. Contra què escrivim? Són exemples brillants d'escriptures contra, de textos que s'adrecen directament a la cara del lector, a la identitat del lector, a la bona consciència del lector, als fonaments de les seves societats i del món per qüestionar-los mordaçment. Tots dos assaigs són esmenes a la totalitat, com diu també l'Abel Cotillas. Tots dos són esmenes a la totalitat, no a una part, sinó a la totalitat, des de dues tradicions ben diferents que no són herència catalana. Això també ho hauríem de dir. Potser hi predomina més l'herència francesa en el cas de la Laura i l'herència alemanya en el cas de l'Abel. Però comparteixen, insisteixo, efectivament, el fet de pensar i practicar l'escriptura com a crítica, com a atac, com a contra, com a desconstrucció dels prejudicis i els hàbits corrosius de la nostra societat. Entrarem més en detall més endavant, però ara m'agradaria sentir-los a ell per començar una mica el diàleg. Els hi passo la paraula i que, com deia, qui es quedi o qui marxi, que ens interrompi quan vulgui. Abel, gràcies per venir. Tens la paraula. Jo intentant respondre d'entrada a la pregunta base de la xerrada de contra qui escrivim, no posant-m'hi personalment, sinó intentant fer un anàlisi genèric, jo crec que el problema és que no escrivim contra ningú ni contra res i que pràcticament podríem dir que fa 50 anys que no escrivim. I aquest és el problema que jo intento detectar al llibre aquest. És a dir, jo crec que hi ha un moment de la història al qual la història i el pensament s'atura per una sèrie de motius històrics, que és el moment de la Segona Guerra Mundial. Podríem dir que tota la segona part del segle XX, el que seria conegut com a postguerra, al qual encara ens trobem, és una època sense pensament i sense escriptura, entenent l'escriptura com el que havia sigut fins llavors, és a dir, llibres capaços de destruir el món, llibres capaços d'enviar els homes a la guerra, per exemple, que és el que havien fet els llibres fins al 1945. El 1945, evidentment, després de la catàstrofe de les dues guerres mundials seguides, 50 milions de morts de la Segona Guerra Mundial, l'Holocaust, els desplaçaments, la destrucció de les ciutats, d'alguna manera Europa, Occident, el món, pacta amb ell mateix, aturats, i jo crec que el problema és que seguim aturats en aquest moment. Què implica que siguem aturats en aquest moment? Implica que mentre el temps circula, el pensament no. És a dir, han passat 80 anys des de l'inici de la Segona Guerra Mundial i la història intel·lectual d'Europa i d'Occident està aturada a l'any 1945. Llavors, la història intel·lectual simplement és substituïda, simplement queda inutilitzada. Això és una mica el que intento explicar en aquest llibre, és a dir, escriure sempre escrius contra alguna cosa, és a dir, per dir-ho d'alguna manera, seguint amb la metàfora, sempre s'havia escrit per enviar els homes a la guerra, és a dir, defensant alguna cosa i lluitant contra alguna altra cosa. Això, quan arriba la situació Segona Guerra Mundial, la Guerra Freda i l'infern nuclear, per dir-ho d'alguna manera, això se suspèn, se deixa de fer. És a dir, està prohibit escriure llibres que enviïn els homes a la guerra. Llavors jo el que dic és que el que intento explicar aquí, més o menys amb aquestes paraules, més o menys amb unes altres, és que aquesta és una època que l'hem d'analitzar amb ella mateixa. És a dir, jo no emeto un judici moral sobre si això està bé, sobre si això està malament, sobre el que hauríem de fer, sobre si hauríem de tornar a la guerra o alguna cosa d'aquestes. És a dir, jo el que intento fer és detectar el nostre temps, aquest temps de postguerra al qual interpreto que encara ens trobem, és a dir, un temps derivat de la catàstrofe de la Segona Guerra Mundial, intento detectar aquest temps com un temps impropi, com una època secundària, és a dir, com una època que no és època amb ella mateixa, sinó, com el seu propi nom indica, postguerra, és una època
que és resultat del que s'ha esdevingut a l'època immediatament anterior. Això intento definir-ho i descriure-ho, al llibre s'explica, i el que intento dir és que aquesta pausa del pensament, aquesta pausa de la intel·ligència té sentit, evidentment que té sentit, però que no podem permetre'ns o esperar que tota la vida viurem dins d'aquella, que tota la història ja viurem dins d'aquesta fase, perquè és una fase secundària, és un simple, l'esperit del món s'atura, esfereït davant d'ell mateix, s'atura, però no podem esperar viure tota la vida així, que aquesta seria la tesi, ja sé que això és volar molt baix, però seria la tesi de Fukuyama, no? La tesi de Fukuyama de finals dels 90, crec que és finals o principis dels 90, diu que en un cert moment la història s'ha acabat perquè els conflictes s'han acabat. Realment el que fa Fukuyama és detectar aquest temps de la postguerra, el que ell fa sagrat aquest temps de la postguerra com un temps definitiu. Simplement es veu que això no és veritat, és a dir, el conflicte torna a aparèixer. S'està tornant als discursos i s'està tornant als utillatges intel·lectuals anteriors a les dues guerres mundials. I què hem fet nosaltres durant aquests 80 anys? No hem fet res. No hem pensat ni una sola idea nova. Tinc l'experiència del meu professorat a la meva facultat, a la qual vaig estudiar fa 20 anys, que segueix repetint les mateixes lliçons. De fa 20 anys, citant els mateixos llibres. Això per mi és un símptoma terrible, és un símptoma terrorífic, perquè mentre el món funciona, mentre la resta de factors segueixen avançant, la història, els diners, el temps, el que sigui, el pensament està totalment cauteritzat. Dir això davant de dos professors universitaris suscita polèmica, però vaja... Bueno, és una acusació directa. Ja, si ho veieu, en prenem nota. Contra vosaltres i contra la meva facultat, diguéssim, a la qual he fet 2 carreres i un doctorat. I vaig començar el 1996 i vaig sortir d'allí el 2016. Hi havia professors i professores que emetien la mateixa lliçó i no eren els tomistes. Què dius? Un professor de filosofia medieval té sentit que al cap de 20 anys emeti la mateixa lliçó. Els professors de contemporània, inclús els de moderna, no té massa sentit. Aquí la meva queixa, i perdoneu l'ofensa personal. Però el que intento jo explicar en aquest llibre és això, i detectar el problema. És a dir, a nosaltres la societat ens ha mantingut durant 80 anys perquè penséssim, i no hem pensat. No ens hem atrevit a tornar a aquest utillatge clàssic de la literatura, de l'escriptura, del pensament, de la filosofia, posat sobre la taula amb totes les seves conseqüències, sinó que hem preferit fer el que jo detecto i intento explicar en aquest llibre, per això té aquest títol negatiu, desànim de lucre, i per això la crítica és a la ideologia cultural. El que hem intentat fer ha sigut un moviment conservador de preservació dels espais culturals. Preservació és sempre fossilització i és sempre en retirada. I amb què ens hem trobat? Que al cap de 70-80 anys els espais de la cultura s'han anat reduint, s'han anat fent cada vegada més petits, que és el que passa quan jugues a la defensiva. Estem en un moment avui en dia que els intel·lectuals han estat substituïts pels humoristes. Jo intento detectar l'error, intento no llançar el crit d'alarma, sinó simplement i acusar, evidentment, a la gent que ha format part del món de la cultura, ja sigui universitat, ja sigui pensadors, ja sigui escriptors, ja sigui poetes maleïts, ja sigui el que sigui, d'aquesta responsabilitat. És a dir, nosaltres teníem una responsabilitat social i política durant aquests últims 80 anys que no hem complert. Més o menys, com a introducció. Ha quedat bé. Escolta, i... Creus realment que no hem pensat res en aquests darrers 80 anys? Jo crec que Creus realment que ens hem limitat a un esforç o un exercici de resistència cultural per no ser menjats, fagocitats pel capitalisme? Quan dic que no hem pensat res, el que estic dient, que és com ho explico al llibre, hem pensat en direcció contrària. És a dir, en comptes de pensar endavant, hem pensat en la metàfora aquesta de l'àngel de la història, que funciona, que se l'emporta el vent, però ell està mirant enrere cap a les ruïnes, han pensat des de la posició de la derrota, de la debilitat, de les víctimes. És a dir, han pensat d'una manera conservadora, i jo, la paraula que em sembla més correcta, no, la paraula és reaccionària. És a dir, hem convertit a l'intel·lectual, que és un invent dels anys 50, hem convertit a l'intel·lectual en una figura vigilant,
L'intel·lectual és algú que escriu i que vigila el que escriu del seu costat. I si el del seu costat diu una paraula que pot tornar a enviar els homes a la guerra, l'intel·lectual ho denuncia. Això és el que hem fet els últims 80 anys. És a dir, han muntat una presó intel·lectual dels uns contra els altres per vigilar-nos tots entre tots. Jo des de la meva obra ho he intentat destruir des del meu primer llibre, vull dir, sempre he volgut fer això. És a dir, denunciar això i intentar-ho destruir i fer que els policies se mostrin com a policies, que els sacerdots se mostrin com a sacerdots, que els policies se mostrin com a policies, que els mesquins se mostrin com a mesquins i que no passin tots per poetes lleugers, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que el problema és aquest, han pensat en la direcció contrària a la que se'ns obligava a pensar. I per això aquí, en aquest llibre, faig una petita genealogia de l'intel·lectual occidental. L'intel·lectual occidental, encara que sembli una cosa que tota la vida ha sigut aquí, i quan dic l'intel·lectual occidental vull dir amb totes les seves etiquetes. Per exemple, l'etiqueta de que l'intel·lectual es dona per suposat que és una persona d'esquerres, que és una persona crítica, que és una persona justa i que és una persona que treballa en contra del poder i per vigilar i per controlar el poder. És a dir, que és com un contrapoder. Això és un invent soviètic del 1945. És un invent soviètic de la Guerra Freda. Com expliquen molt bé, per exemple, les memòries de Kessler, que crec que les cito aquí. Nosaltres, o per exemple, com explico, la genealogia que faig aquí del llibre fundacional de tot això, que és la dialèctica de la il·lustració d'Adorno i Horkheimer. Si tu mires, diguéssim, com funciona la recepció de la dialèctica de la il·lustració, que és un llibre escrit a l'exili al 1945 per dos jueus alemanys perseguits pel nazisme, que acaben a Califòrnia refugiats, i que han d'explicar tota la catàstrofe del seu poble i tota la catàstrofe d'Europa, i que això és un llibre pràcticament insignificant fins al cap de 20 anys, quan els francesos el recuperen durant el maig del 68 i tot això, i l'utilitzen com a crítica contra tots els mecanismes de poder i contra totes les institucions, algú hauria d'explicar que aquí hi ha alguna cosa que falla, alguna cosa que no funciona normalment. Llavors, jo el que intento també fer en aquest llibre és explicar que el pensament de la segona meitat del segle XX és un pensament que va contra el pensament mateix. Un dels elements més clars d'això és la idea aquesta Foucaultiana d'identificar saber i poder i d'advertir sempre sobre els perills del poder. És això de la raó antiil·lustrada, que sembla una cosa com que s'hauria de donar per suposat, no? Però que és una cosa que és un invent de la segona meitat del segle XX. I és un invent que només consisteix en l'intent de debilitació de la raó. És a dir, que pensem, jo crec que hem estat pensant durant 50 anys en la direcció contrària a la que hauríem de pensar, que és una direcció agressiva, que és una direcció que ha de tindre alguna relació amb el poder. És una fal·làcia que la intel·lectualitat, és una fal·làcia immensa que la intel·lectualitat i la universitat siguin contrapoders. La intel·lectualitat i la universitat són dos productes del poder. I és molt injust i crec que és molt denunciable que tots els nostres pensadors crítics siguin tots, perdoneu una altra vegada, professors universitaris, siguin tots persones que viuen de sous públics, de ser convidats a museus, a fer xerrades com aquesta, d'aparèixer als mitjans de comunicació que no són més que una altra dels tentacles del poder. És a dir, no podem seguir amb aquesta fal·làcia. O diem les coses clares o fem notar com a mínim que hi ha alguna cosa que grinyola. Però llavors, com si diguéssim, hauríem d'escriure ara un altre cop de tal manera que poguéssim enviar homes a la guerra? Hauríem de ser intel·lectuals o pensadors o pensar en la direcció d'una productivitat, del lucre, com sembla en algun moment que ho dius en el llibre? Evidentment, la meva proposta és aquesta. És a dir, jo crec que l'intel·lectual està obligat a formar part de la seva època. I quan l'intel·lectual actual està dient que no forma part de la seva època, és a dir, que no forma part del sistema capitalista, està enganyant el públic. Jo el que crec que hem de fer és primer detectar la falla interna o detectar la falla temporal o epocal de la segona meitat del segle XX, d'això que coneixem com a postguerra, i descriure-ho com una època en ella mateixa, com una bombolla tancada en ella mateixa, que té un sentit històric claríssim i evident, però que s'ha de veure com això, que s'ha de veure com un temps secundari, no com un temps primigeni que quedarà ja i que és inamovible. S'ha d'explicar per què existeix aquest temps i se l'ha d'acotar, se li ha de donar les seves característiques i a partir d'aquí començar a pensar i veure que el temps
quines són les característiques del temps anterior a aquest temps i quines són les característiques reals de la intel·lectualitat, del pensament, del saber, del poder, i no quedar-nos encallats en aquesta autoimatge enganyosa que ha produït la filosofia francesa, sobretot de la segona meitat del segle XX. Però llavors, perdona que insisteixi, però és que m'interessa molt perquè ens toca directament, és una de les coses que parlem molt, però llavors quina relació hi hauria d'haver un cop explicitat el fet que la universitat és un dispositiu de poder, un dispositiu institucional, etc., o els mitjans, quina relació hi hauria d'haver al suposat pensador intel·lectual, un cop explicitada la seva relació, quina relació hi hauria d'haver? De dinamitació, és a dir, de desconstrucció d'aquesta institució des de dins. No m'acaba de quedar clar el pas que fas de la crítica a una posició sense lucre, improductiva, reactiva, etc., a l'altra posició que seria la proposta que fas un cop has fet la crítica. És una proposta de consciència, de ser conscient de que la cultura és un agent de creixement, de canvi, d'educació, de guany i de victòria, de totes aquestes paraules que tenim més o menys prohibides i que ens fan por, i que ha de formar part conscientment d'això i ha d'explicar de què està a favor, no de què està en contra, sinó de què està a favor, per què serveix, per què una societat ha de mantenir escriptors, poetes, filòsofs i professors universitaris. La cultura ha de donar explicacions i ha de servir, ha de ser productiva per a la seva societat. La cultura ha de fer guanyar diners, si voleu dir-ho així, a la seva societat, si la seva és una societat capitalista. Això és el que sembla que subjau el llibre d'una clara, però és la metàfora... És el que més em desconcerta. És la metàfora contínua que corre pel llibre, és a dir, ser productiu implica ja fer la idea de productivitat econòmica o es pot ser productiu d'una altra manera? Si formem part d'una societat econòmica, sí, però una societat econòmica que té moltes ramificacions i té moltes d'això. És una manera d'estirar la metàfora. És a dir, si tot ho valorem des d'un punt de vista... Si diem que vivim en una societat materialista, que tot se valora des d'un punt de vista econòmic, doncs siguem honestos amb això. Però llavors seria, en comptes de mossegar la mà que ens dona de menjar, per dir alguna cosa així, que és el que fem, no? Nosaltres som la mà. De dir, és que, hòstia, la institució és una merda, però som universitaris. És que nosaltres som la mà. Clar, nosaltres som la mà, formem part. No fem veure que som el guant. No, però sí que, és a dir, en comptes de fer això, és a dir, què hauríem de dir? Assimilar els valors de producció que ja existeixen als dispositius de poder. Jo crec que la cultura ha de tornar a confessar que és un mecanisme de poder i ho ha de confessar obertament, no ho ha d'intentar negar. La cultura ha de confessar que és un mecanisme de poder. O de contrapoder, no. No, de contrapoder no, de poder. De poder. És un mecanisme de poder. Com ella ho explica molt bé al seu llibre, per què serveixen les llengües nacionals, per què serveix la tradició, per què serveix... És un mecanisme de poder. Jo contra el que estic en contra és de la fal·làcia culturalista, que fa veure que no, és un mecanisme de poder. Reconeguem-nos tots entre nosaltres com a mecanismes de poder. I llavors que se'ns jutgi o se'ns condemni, que se'ns subvencioni o se'ns expulsi de la universitat en funció si servim o no servim per aquesta estructura de poder, no per fer veure que som alguna cosa diferent i alguna cosa curativa i alguna cosa terapèutica, perquè si no acabarem tots al mindfulness aquest i a la literatura aquesta orientalista de no sé què, no sé quantos, que només li serveix, i no vull citar noms, no us citaria vosaltres, que només li serveix a una societat per estar això, en bona consciència amb ella mateixa. Jo crec que el pensament no es pot permetre ja ni un sol dia més, de fet jo crec que ja fem tard. Jo crec que ja fem tard. La nostra època intel·lectual ja ha estat arrasada per això. Jo crec que ja fem tard. Però el pensament fort no es pot permetre més ser substituït. No podem fer més allò que es diu en castellà dejación de responsabilidades. Jo crec que ho hem fet durant 80 anys, que hem de ser condemnats per haver-ho fet, amb noms i cognoms hem de ser condemnats per això, i que aquesta desviació, diguem-li desviació, que és un terme molt desagradable, aquesta desviació ha de ser corregida i la cultura ha de tornar, i la intel·lectualitat s'ha de tornar a posar al seu lloc, que és al costat, a prop del poder, dirigint-lo, matisant-lo, conduint-lo, però no fent un paper absurd i fals. Exacte. És a dir, la cultura s'ha de tornar a pensar des de dalt, no des de baix. Jo no sé, però de vegades la mordacitat com a tonalitat d'un gènere d'escriptura es recolza, s'articula a partir de generalitzacions. Llavors, quan parles de cultura ho estàs com homogenitzant tot
d'una manera força generalista, hiperbòlica. És un llibre curt, sí. És un llibre curt. Sí, però vull dir que això dona a veure un tipus de posicionament que homogeneïtza moltes manifestacions que potser ja van en altres línies. No? El que passa és que això d'una banda, és a dir, jo crec que la mordacitat necessària que manifestes en el llibre, per mi, peca de vegades de recolzar-se en allò mateix que critiquem en d'altres dispositius de saber, és a dir, la reducció, la simplificació, la generalització i la hipèrbole. Això seria una objecció, una esmena, no a la totalitat, sinó a un tipus de tipus d'escriptura. El llibre, te contesto això perquè és molt breu, el llibre és un pamflet polític. El llibre és un pamflet polític. No és un anàlisi, no és un estudi, és un pamflet polític, és un intent d'intervenció. I té aquestes característiques que tu dius. Poden haver intervencions que no siguin de caràcter simplificador, hiperbòlic i tal, però estic d'acord, sí. I d'altra banda, per exemple, la fortalesa del pensament, jo, no sé, ara li passarem a la paraula a la Laura, la fortalesa del pensament que ell reclama que hauríem de tornar, agafa això o agafa els fils que hem anat llançant, no? Jo no la identifico a la idea de victòria o a la idea de productivitat tal com tu l'identifiques. Jo crec que hi ha una fortalesa del pensament que no és el victimisme derrotista, perquè això és un pensament del victimisme, però la fortalesa del pensament per mi no passaria per l'assimilació dels valors de victòria i de productivitat del sistema capitalista en el qual estem. Però... I ara? I ara? I ara? Agafa el que vulguis. Per entrar una mica... Agafa els així en polèmica, si no ens sap greu, no? I per poder obrir una mica el debat. Jo no soc mordàs, així en l'escriptura, potser agressiva, però no mordàs. Home, jo el que entenc és que entenc des d'on es fa la crítica a la cultura, a la universitat, etc., com d'alguna manera no està justificat què és el que estem fent des d'allà, i jo això ho puc assumir, però diguéssim no amb nostàlgia d'una cosa passada, que seria el llibre que porta la guerra als homes o el llibre que ens porta alguna victòria, o com si escriure hagués de ser alguna cosa com dir als altres el que s'ha de fer, com fer el diagnòstic de la realitat i proposar d'alguna manera quelcom a fer. Perquè jo crec que aquesta crítica se sosté en primer lloc en una falsa dualitat entre teoria i praxi. Se suposa que hi ha una gent que es dedica a la teoria, als conceptes, a l'escriptura, a la cultura, que no sé què és, i d'altres que no sé, que treballen, que guanyen diners o no guanyen o són precaris i que no tenen a veure amb aquesta producció. Per mi aquesta separació és falsa, no hi ha teoria i hi ha praxis. La teoria és un tipus de praxis, igual que ho és fer cinema, igual que ho és fer qualsevol altra cosa, igual que és guanyar diners. El que passa és que és una praxis, en el nostre cas que fem filosofia o el que escriu, etc., doncs és una praxis que té unes eines determinades, que són els conceptes en el nostre cas. I com que els conceptes és una cosa que en totes les praxis es fa servir, inclòs fer diners, també té els seus conceptes, doncs és des d'allà que es pot deconstruir o es pot criticar no la realitat, sinó la narrativa sobre la realitat que té cadascú. Llavors, en aquest sentit, per mi l'escriptura és això. Jo no critico com és lo real, com és el món. Jo no sé què és el món. No sé ni si existeix algú anomenat món. No sé ni si existeix algú anomenat realitat. Sé que existeixen narratives sobre això i que cadascú en té de diferents i que hi ha unes que són dominants sobre les altres. Doncs sobre aquestes narratives dominants, jo sí, particularment, sento la responsabilitat de fer la crítica d'una narrativa dominant. Com pot ser la narrativa dominant del capitalisme, òbviament s'ha de fer, com pot ser les narratives dominants dels nacionalismes, de les pertinences, de les identitats, de les victòries, de les guerres, dels triomfs. Doncs jo crec que s'ha de fer la crítica d'aquesta narrativa i que justament si algú comença a la postguerra, que en realitat ha començat abans, és deixar d'escriure llibres. Ja no cal escriure llibres dient què és la realitat,
perquè això ja no se sostenia abans. Clar, perquè els llibres són perillosos. No, perquè són tontos, no perquè són perillosos, perquè són bàsics, és a dir, perquè no és la raó i la intel·ligència el que hi ha allà. És un sistema uniabarcador que pretén dir la totalitat. I això no és real. Potser algú s'ho pot creure, que Hegel diu la totalitat, però no. Diu una narrativa, que és una narrativa totalitària, i s'ha de construir. I el que comença a partir de la Segona Guerra Mundial, amb els francesos, etc., és l'escriptura, i l'escriptura ja no és llibre. I l'escriptura sí que té una funció de pràctica que deconstrueix pràctiques i que deconstrueix les pràctiques de la modernitat, que no eren millors que les d'ara. El nostre problema no és que la modernitat hagi fracassat, és que no ha fracassat prou. És que segueix estant vigent, és que els discursos totalitaris segueixen estant vigents. I també el discurs totalitari que és el capitalisme. I si el que hem de dir és que la universitat finalment ha de ser productiva per la societat, això ja està passant. El que s'està finançant, el tipus de projectes que s'estan finançant, el tipus de filosofia que s'està finançant, és la filosofia analítica, que de crítica no té res. I en això es convertirà la universitat. I estarem molt contents perquè ja fem un servei a la societat. No fem cap servei a la societat produint arguments que serveixen al capital. Aleshores, des del meu punt de vista, jo no sé si està justificat o no que cobrem per fer això, tampoc cobrem tant, la majoria estan precàries i cobren 300 euros. Però hi han d'haver-hi com espais en els que una inventiva sigui possible més enllà del discurs que justifica el que hi ha, que és el que s'està finançant. I en aquest sentit, jo què sé, el que fem a la col·lecció de pensament polític postfundacional és un intent d'això, d'aglutinar gent que en la seva pràctica d'alguna manera està intentant interrompre la lògica del món. I que la lògica del món no és pitjor avui que la que hi havia abans de la Segona Guerra Mundial. De fet, sí. Llavors, per enllaçar també amb aquesta idea d'un pensament fort, és a dir, quina seria la fortalesa per tu de l'escriptura d'alguns filòsofs francesos que han marcat molt tendències de filosofia o de pensament en general a la segona meitat del segle XX? És a dir, aquesta fortalesa que ell reclamava, tu com la veuries? És a dir, quina seria la fortalesa d'aquestes escriptures que ja no fan llibres per explicar la totalitat, com feien abans de la Segona Guerra Mundial? Depèn, perquè cada pràctica és singular, òbviament. Una cosa és la pràctica de Deleuze, la de Derrida, Rancière, etc. Però jo crec que la fortalesa està en la debilitat, justament. Jo també ho penso, però clar, llegint l'Abel doncs sembla que... Te fa dubtar. Sí. Bueno, no, em fa reflexionar un altre cop. És la intenció del llibre. No, perquè de vegades desorientes, no? Perquè dius, algunes coses no és veritat, La intenció del llibre, perdona que et talla, és totes aquestes coses que vosaltres doneu per suposat, per dir d'alguna manera, posar-les en dubte i denunciar-les. Però tu em dones de suposades que, per exemple, ella ara estava qüestionant la idea de... Escolta, és que ja no podem escriure llibres per enviar la gent a la guerra. Evidentment, jo el que estic dient és que aquestes suposicions, això de que només existeixen narratives, per exemple, jo crec que això és totalment absurd, però bueno, que són tots els codis que funcionen o que el pensament ha de ser crític, per exemple, o el que deia l'enunciat, una cosa que deia l'enunciat de la nostra xerrada, que no sé si l'has escrit tu, alguna cosa així com que la il·lustració, el pensament modern apareix a partir de la il·lustració i que la il·lustració amb el que consisteix és en posar en dubte alguna cosa així com el pensament dominant i sobretot l'Església Catòlica o alguna cosa així, no recordo exactament. I a mi em va sorprendre perquè jo soc kantià, aquí me veieu encara. Ho sabia. Jo soc kantià, perquè jo soc kantià, és a dir, jo el que he estudiat és la filosofia moderna, que és, evidentment, el moment al que ens trobem, des de fa 200 anys, que és el moment de la raó i totes aquestes coses, i Kant construeix tot el seu sistema intel·lectual i les tres crítiques per acabar dient, per acabar intentant demostrar, entre moltes altres coses, que els valors que presenta el cristianisme, jo no soc gens ni
estic batejat però perquè era molt petit i no m'hi pogués resistir, però jo no sóc una persona creient, que els valors del cristianisme són els valors universals, sòlids i forts. És a dir, i Kant és el principal pensador de la Il·lustració. Hi ha tota una sèrie de suposicions amb les que funcionem i que jo dic, aquestes suposicions que donem per són un producte cultural de la segona meitat del segle XX. Ni tan sols n'hi dic un producte intel·lectual. Això al llibre no ho dic, però ho dic ara. Un producte cultural de la segona meitat del segle XX. I jo el que dic és, analitzem-ho com a tal, parem-nos a mirar això. I per què apareix aquest producte? Per què ens serveix? Per què funciona? Per què? Perquè les coses no passen perquè sí. És a dir, si es deixa de pensar que existeix la realitat i que només existeixen narratives, això no és perquè sí, és a dir, no passa perquè uns senyors francesos ho hagin descobert a dins d'una capsa. És a dir, hi ha tota una predisposició, diguem-ne de la història de l'esperit, o diguem-ne com vulguem, siguem més hegelians o menys, perquè això es produeixi, perquè això aflori. Per què aflori aquest pensament dèbil? Per què aflora el pensament... Que no és dèbil, eh? No, però aquesta idea del pensament dèbil, o de la debilitat. Per què aflora la idea del pensament dèbil? Perquè el pensament fort ens ha portat a 2 guerres mundials i a l'Holocaust. Llavors, el pensament fort s'ha de substituir. Però ja això... El valor de la veritat, totes aquestes coses. És a dir, jo el que estic dient en aquest llibre és detectem això com una intrahistòria amb ella mateixa i intentem explicar per què això passa. No fem simplement el que hem estat fent els últims 80 anys, que és mandrosament, opino, mandrosament apuntant-hi. Parem-nos-ho a pensar. I parem-nos a pensar si això ens ha servit i ens serveix ara amb el que està a punt de passar i cap on està a punt d'anar el món per alguna cosa. Parem-nos a pensar si els discursos del victimisme que ara són predominants ens serveixen per alguna cosa. I si dins de cadascuna de les nostres creences, disciplines, digue-n'hi com vulguis, sigui la que sigui, posicionaments polítics, el victimisme té un paper primordial, i d'on surt i d'on ve. I sobretot això, amb un nivell pràctic, perquè quan dic ser productiu, ho podem ridiculitzar amb guanyar diners, però quan dic ser productiu vol dir, davant de la cosa a la que s'enfronta el món i que està a punt de passar i que ja està començant a passar, que és aquest canvi de cicle i aquest final de la pau aquesta, de l'estat del benestar i tot això, i davant del que ve, del que sembla que tothom pronostica que ve, nosaltres com a intel·lectuals, com a pensadors, servim per alguna cosa? És a dir, hi ha alguna de les nostres idees que estigui preparada per defensar davant de les idees que ens venen tirades a damunt, aquestes idees totalitàries, per exemple, que reapareixen? Han fet alguna cosa o tornarem a dir no, tots són narratives? Vale, d'acord, tots són narratives, però és que l'enemic no té una narrativa. Sí que té una narrativa. No, l'enemic, sí, però l'enemic no pensa que el seu sigui una narrativa. Però clar, aquest és el problema. I nosaltres li direm, no, tu el que tens, tu el teu és una narrativa, tio, en sèrio, no. Aquest és el problema al que ens trobem, que la nostra artilleria ha estat desactivada per nosaltres mateixos, per motius explicables i coherents. Però això ens ha amputat una part de nosaltres mateixos, que és la intel·ligència, ens ha amputat la perillositat dels nostres llibres, la potència del pensament, ens l'ha amputat i ara ens trobem, i el món se troba en una situació al qual als anys 60 i 70 això es va solucionar perquè la gent se n'anava cap a aquestes coses hippies orientals i substituïa la necessitat de continguts, la necessitat de veritat, la necessitat de discursos per aquests efluvis mentals, perquè el món estava tranquil, però ara el món no està tranquil. I nosaltres seguim desarmats. I el que estic dient és, aquí tenim occidentals, siguem el que siguem, aquí tenim un problema. Jo és que crec que per fer aquest diagnòstic ja estàs utilitzant una narrativa que és moderna, que és com l'evolució de l'esperit. Clar, si posem en qüestió això, és que ja no és ni aquest el problema. Per què ara és un temps pitjor o millor o que hem de fer alguna cosa que abans no havíem de fer? Des d'on es diu això? No tens la sensació que la història del món està en un moment... Cada generació té la sensació que el seu moment és el moment. Jo crec que estem en un moment preocupant, tinc la sensació. Tinc la sensació que estem en un moment preocupant i de retorn a unes situacions per les quals no estàvem mentalment preparats i que ens pensàvem que ja havien desaparegut. Els conflictes d'identitat, els conflictes religiosos, tota aquesta sèrie de coses. És a dir, jo crec que estàvem en un discurs... Jo quan vaig començar a estudiar a la facultat i algú parlava... No, algú parlava no, perquè ningú no ho deia. Algun professor que es passava de llest deia coses com, per exemple,
que la identitat ja era una cosa del passat i que ja no era un problema, o que la identitat era un constructe i que això ja no afectaria les properes dècades, sinó que era una rèmora del passat, doncs aquest professor, no ho sé, jo crec que l'haurien de fer fora. No sé qui, no vull dir ningú concret. Per què? Perquè els seus anàlisis és evident que no han servit per res. Perquè jo crec que ens trobem una altra vegada davant de conflictes identitaris, crec jo, tinc la sensació veient les notícies, i llavors jo crec que això és un problema i que no estem fent la nostra funció. Però és que és pretendre molt per part de la filosofia, pretendre El que ha fet sempre la filosofia. No. La reina de les ciències, que deia Kant. Se suposa que ha de donar la solució als conflictes de l'actualitat. És que no ha sigut mai això. Home, la intel·ligència, no la filosofia, sinó la intel·ligència i la cultura hauria de servir per això, crec jo. O ha de servir perquè ens muntem aquestes fires aquí, els interessats en aquestes coses. No ho sé, la meva idea i el que explico aquí és que sempre ha servit per això i que si no serveix per això queda inutilitzada, queda amputada i queda atrofiada. Però això és la meva proposta, diguéssim, pamfletària. No sé si hi ha algú que... Que a tu no et convenç, però amb ell pot ser una mica sí. No, a mi no em convenç, a mi em sorprèn perquè... El moderador. No, a mi em sorprèn perquè sí que trobo que dir que la posició que el sistema capitalista ens ven com a realitat natural, dir que aquesta realitat natural que ens venen és una narrativa, per mi és dinamitar l'arrel mateixa sobre la qual es fonamenta el sistema capitalista. És a dir, la naturalitat de produir coses. Fa 80 anys que ho dieu i no ha passat res. No, 80 Però què esperaves que passés? No, que si ho dèiem ja s'acabava el capitalisme. Quan dinamites una cosa, fa 80 anys o 50 que s'està dient això, i el sistema, que és el que explico aquí. La inutilitat de la cultura alternativa és aquest. Fa 50 anys que estem dient això, des d'aquesta posició, i jo el sistema capitalista el veig bastant tranquil. Jo el veig bastant tranquil. La cultura s'ha convertit en una cosa absolutament inofensiva, igual que la filosofia, igual que la universitat. Podeu anar dient aquestes coses i es poden fer llibres i tots anirem donant-nos la raó els uns als altres. Però a l'hora de la veritat, jo no els veig molt preocupats a Wall Street, jo no els veig molt preocupats. És el que intento explicar en aquest llibre, també. Sí. No, jo comparteixo, és a dir, el neguit, com si diguéssim, d'una extensió global d'un tipus de pensament, d'un tipus de vida, que realment ens porta vers una humanitat, una situació en el món que no volem. Jo constato això, aquest neguit, però que és una lluita de poders que encara continua i que la lluita serà llarga, això és evident, és a dir, la cosa no serà fàcil. Són dues posicions molt oposades. No veig quines són les dues posicions. No, com si diguéssim la naturalització de tots els valors de productivitat capitalista d'una banda i els que suposadament fan en aquell millor espai de la cultura que jo considero que existeix i que queda arrasat de vegades per les generalitzacions aquestes, de dir, no, és que la cultura no, o els professors no. Bueno, caldria veure, no? Perquè parlar així té un punt pamfletari, diu veritats, però també falla, no? Perquè després en els anàlisis concretos que també ens interessen doncs no acaba de quallar, no acaba de donar-nos les eines perquè no té el nivell de detall necessari. Aquestes dues posicions d'aquell tipus de cultura que realment diu, no, escolta, hi ha altres maneres de viure, allò és un relat, allò és una narrativa, no t'ho creguis com a natural, i que la funció seria no només de dir, no sé què, això no està bé, no sé què, tal, sinó, i dinamitar d'una manera general, sinó creació de simbòlic, creació d'espais, de tipus de relacions, de tipus d'actes culturals, que no són mer espectacle, mer posició derrotista, victimista, que això es fa. Aquestes dues posicions estan en lluita i continuen en lluita. No, és que no estic d'acord amb això. És que jo crec que la segona posició és una fal·làcia. És a dir, que no existeix. No existeix, clar. És el que explico aquí, és un subproducte de la posició dominant. Llavors, per exemple, és a dir, jo crec que això és un rodillo, passar un rodillo d'això, de generalització, que té una força provocativa, que voldríem veure si la provocació no és també un dels espectacles del sistema capitalista, però bueno, la idea de pamfletari, perquè també hi han passat, potser ens interessen més els anàlisis de detalls que els anàlisis així pamfletaris tipus Indignez-vous, de l'Stefan Hessel, o coses així, potser ens necessitem un altre tipus, perquè si no queda massa en la lògica de l'eslògan, global, general, homogeneitzador, jo crec que així, perquè ens interessen més les concrecions i el feminisme ens ha ensenyat les pràctiques concretes de la quotidianitat, de què fas tu amb les teves dones, com obres espais, com crees simbòlics i no et limites a criticar o d'una manera general, sinó tu què fas en les teves relacions. Jo crec que és a dir, que és un... Com per exemple ara. Com per exemple ara, vull dir, ara, llavors,
el teu llibre d'on surt si només hi ha això? Aquest debat d'on surt si només hi ha això? No només hi ha això. Clar, és que tu rigidifiques, que em sembla interessantíssim, i l'he llegit amb gran admiració, però dic, hòstia, hi ha posicions aquí que ens van molt bé perquè, hòstia, ens posen aquí una mica les piles, però parteixen de posicions d'escriptura o d'anàlisi o d'interpretació que potser són contraproduents per allò que el mateix llibre voldria. Però llavors, dic, sí, per exemple, si tot fos això, d'on surt el teu llibre? Com et posicionaries tu? La idea no és tot és això, sinó que la idea és detectar un funcionament. I tendències o generals? Detectar l'estructura sobre la qual, és a dir, l'estructura epocal sobre la qual estem. És a dir, quan tu i jo vam parlar abans d'aquest llibre, tu em vas dir tal autor, i jo vaig dir, sí, està molt bé, o això de les pràctiques concretes i tot això, però és que el problema el tenim al macrodiscurs, és a dir, quan ens afrontem, el problema és allà, després a baix podem parlar del que tu vulguis, però és que el problema no està aquí, el problema està al macrodiscurs, a com col·loquem les peces, diguéssim, del discurs general. Al discurs concret i a les pràctiques concretes de tot això és que, francament, no m'interessa perquè no hi ha conflicte aquí. És a dir, a tu et poden deixar el teu departament a la teva universitat i així i que allí facis màgia negra, si vols, m'entens? Jo crec que això és insubstancial davant del problema gran, epocal, per dir-ho d'alguna manera, que tenim. Jo crec que les nostres mirades s'han de dirigir cap allí. És una mica, ja que has parlat d'això del feminisme i de les coses concretes, que tot això ve això de l'intel·lectual específic de Foucault i totes aquestes coses. És una mica... Jo abans sortia amb una noia que estava molt preocupada pel tema d'això del reciclatge i totes aquestes coses, i que a casa s'ha de reciclar i no sé què. Està molt bé. Està molt bé el que tu i jo fem a casa, però jo crec que això només té a veure amb una substitució del discurs de poder real. És a dir, si tu vols que el món deixi de ser consumista, que generi residus, totes aquestes coses, on has d'intervenir tu és al poder, no a casa teva separant les botelles dels plàstics que després no saps ni què fan. És a dir, jo crec que hi ha tot un enretirament per por, tot un enretirament del món de la intel·ligència, del món del poder, un enretirament i un refugiats, que això és el que fan els pensadors francesos, perdoneu la generalització, un refugiats a les pràctiques específiques. O discursives. No, o això, o nosaltres a les nostres dones les tractarem bé. Em sembla molt bé com tracti vostè a les vostres dones, però el problema el tenim amb el macrodiscurs, a la situació de dalt, no el que fem nosaltres a casa nostra, perquè el que fem nosaltres a casa nostra, vull dir, com si jo vull educar els fills a casa meva, aquí no hi ha el problema, és a dir, jo crec que la intel·ligència s'ha de centrar o ha de tornar a mirar cap dalt, que no ha mirat cap dalt per por d'ella mateixa. I ha dit, no, com que l'última vegada, és que és això pel que deia, crec que m'estic fent una mica pesat, però és per això pel que deia que no escrivim, perquè no ens atrevim a escriure al poder i des del poder. Només nos atrevim a escriure, és a dir, perquè el poder, un gran poder, com li diuen a Spiderman, implica una gran responsabilitat. I nosaltres ens hem apartat d'aquesta responsabilitat. I només ens atrevim a escriure i a equivocar-nos, això, reciclant a casa. Hòstia, he tirat el paper al plàstic i el plàstic al paper. La nòvia em fotrà bronca. Vale, d'acord. Però jo el que estic dient, el que estic reivindicant en aquest pamflet és som uns cagats. I ens hem rendit, i hem retrocedit, i ens hem tancat als nostres departaments, i ens hem tancat a les nostres pràctiques quotidianes. I això jo crec que és una estafa intel·lectual. Jo crec que és i no sóc l'únic, és a dir, dius, a on m'agafo? Doncs els 20 o 30 llibres que cito, que venen d'una tradició que denuncien això. Hi ha alguns francesos, eh? Sí, d'acord. Per salvar una mica el meu departament. No hauria de dir francesos, hauria de dir parisencs, però és igual. També hi ha parisencs. Però és igual, és una manera d'això. Però escolta, aquest exemple que poses del reciclatge, això no és que tu fas el bo a casa i el poder és el capital. Això és un efecte del poder, que és responsabilitzar l'individu del que ell no fa. Per tant, això, que la teva nòvia recicli, puta mare, però està fent el que li diu el poder que ha de fer. Clar, és el que sempre li dic jo. Clar, és a dir, no intervenir al poder. No l'intervé, però tampoc. I té bona consciència. Contra aquesta bona consciència és contra el que s'ha de... Quan surti d'aquí la trucaré. És el mateix que li dic jo. Llavors, què ha fet la intel·ligència? Jo crec que la intel·ligència està fent això, reciclar. Posem els papers aquí. No, però això no ho fa la intel·ligència. La intel·ligència està denunciant aquest gest. No, perquè no intervé als espais de poder, perquè té por d'intervenir als espais de poder. I tu i la teva nòvia sou un espai de poder. No, és que això és mentida. Sí, home, es reprodueixen totes les relacions de poder allà. Com francès. Això és la mentida francesa. No,
allò de tot és política. No, no tot és política. Com no el que tot és passa aquí, política. a veure, La esteu política és política. dos matxirulos parlant tota l'estona. Doncs aquí també passa, es reprodueix. Ho sento, això és un espai de poder, també. Aquí Però no passa res. s'acaba de colar el discurs victimista i acaba No, d'emergir a la victimista no, superfície. jo estic feliç, no tinc problemes. T'han dit matxirulo. Però això també és un espai de poder, és que tot ho és. Què vols dir quan dius el poder al Parlament? Què vols dir? Home, jo em sembla que som capaços de reconèixer quins són els espais de poder i quines són fal·làcies de poder. Em sembla que som capaços de reconèixer des d'on se dirigeix el curs del món i la vida de les persones i des d'on no, crec jo. Però tampoc, si no som capaços de reconèixer això, tampoc no cal que... Què estàs separant aquí? Vida pública i vida privada? O què? Estic dient que aquesta estratègia del pensament francès de les pràctiques específiques és mentida i fal·làcia i és un acte de covardia de no volgués afrontar i no volgués mullar i implicar els assumptes de poder reals. I d'aquí ve tota la situació aquesta de l'intel·lectual com un element separat del poder. I l'intel·lectual és un element que, ho admeti o no ho admeti, està enganxat al poder i emana d'ell. Tots estem enganxats al poder. Exacte. L'intel·lectual no sé què és. I si nosaltres tenim uns intel·lectuals promocionats que són intel·lectuals del pensament dèbil, això és un efecte de que el poder demana això. I jo el que estic dient és que això és un error. Un error històric. Però el debat és molt difícil perquè tenim d'això molt diferents. Perquè jo el que veig és que cada cop que hi ha un discurs sobre l'època, segur que el que ve és o melanconia o apocalipsi o no sé, algun tipus de... Però clar, el problema és que no s'ha posat en qüestió aquesta narrativa temporal, que justament és el que estan fent tots aquests francesos que tu dius parisins, etc. És a dir, si alguna cosa han fet aquesta gent, i els de la col·lecció del pensament polític postfundacional i de més, és posar en qüestió aquest tipus de narrativa que et dona una visió de totalitat i que et permet pensar la història com una línia en la que ha passat no sé què fins aquí, a partir d'aquí hem de prendre consciència de la nostra època i a partir d'aquí hem d'actuar d'aquesta manera. Això ja no ens ho creiem ningú. Jo sí. Bueno, doncs no s'ho creu la gent. El pensament modern pensa això. Clar, però és que ja no estem a la modernitat. I es tractava precisament de criticar aquesta pretensió de totalitat i de visió de totalitat. Jo el que dic és que això és una idea puntual d'una narrativa. Però això no s'ho creu ni el més capitalista avui dia. És a dir, la gent jove li és absolutament igual una visió de totalitat com aquesta. Doncs estaran gaudint del seu desig, etcètera. Hola. Estaran gaudint de la seva festa, del seu consumisme, etcètera, i li és absolutament igual. Això sí que és la posició de l'intel·lectual antic que es pensa que té alguna capacitat sobre les consciències dels altres. Quan dius antic estàs utilitzant aquests paràmetres. El paràmetre de l'intel·lectual que ve d'aquesta tradició moderna i que pensa que té una responsabilitat i que ha de fer i que ha d'ensenyar als altres que no saben, pobres, perquè són imbècils, però jo sí, perquè he llegit molt. La base de l'educació és aquesta. Tu creus? La idea de l'educació és aquesta. Jo crec. A mi no. Sí. La idea genèrica de l'educació és aquesta. És que un sap i que l'altre no sap. No sé què diria el rancier d'això, Xavi. No dic que estigui bé ni malament, dic que és aquesta. Moderi. Ara veieu que no puc moderar. Alguna altra remarca? Bueno, ja veieu que conclusions definitives no n'hi ha hagut. Al contrari, s'ha suscitat un debat amb aplaudiments de vegades a esmenes a la matxirolitat. Us convidem a seguir pensant i sobretot els llibres que ells dos han escrit, el de la Laura i el de l'Abel, trobo que són dos exemples molt interessants pel que deia ella, molt oposades, però totes dues amb unes ganes de qüestionar radicalment, de fer una esmena a la totalitat i des de posicions i tons d'escriptura diferents. Us convido a llegir-los i a seguir parlant. Gràcies per la vostra atenció. Merci, gràcies. Merci.